aquest passadís és també força emocionant. Calamanda Vila era una de les alcaldesses i alcaldes a primera fila a l'hora d'entrar al Palau de la Generalitat. En total, més de 700 alcaldes, 37 consellers comarcals i els 4 presidents de les diputacions catalanes es van aplegar a la plaça de Sant Jaume amb una imatge inèdita. L'alcaldessa de Cardedeu va entregar en mà la moció aprovada al ple en suport a la consulta el passat 22 de setembre. L'acte es va tornar encara més emotiu a la sala gòtica del Palau. Qualsevol estat, qualsevol, que estigués instal·lat en una democràcia, quan hagués vist manifestacions de les que ha vist a Catalunya en aquests darrers 2 anys, quan hagués vist majories parlamentàries expressades o sortides a les urnes com ha passat a Catalunya, quan hagués vist la manera d'expressar-se de la gent de Catalunya en tot moment amb aquest sentit positiu, i quan veiés el que estàs passant avui en el Palau de la Generalitat, ja estaria assegut a la taula, negociant amb nosaltres la manera legal de poder votar, per exemple, el 9 de novembre. Si algú té dubtes, després de 920 ajuntaments, de 37 consells comarcals, de 4 diputacions, de tot un Parlament, de la gran majoria social, si algú té dubtes, que ens miri i que vegi que això no és la dèria d'uns quants, sinó que és la voluntat de gairebé tothom. Juntament amb Cardedeu, un total de 920 ajuntaments catalans han aprovat la moció a favor de la consulta.